no és d'aquest món, viu en aquella estrella, la que parla fort i ningú la mira. Té por, no a la mort, només d'aquest dolent món. No vol pensar, no vol fer-ho i no sap parlar com tots. És rara i ve de lluny, té un nom però de ningú. Ho diu tot però sap res, allunyada per sempre, fins ara i res més. La miren com si fos un error, com si el seu lloc fos massa estrany. Cada paraula que diu cau com una pedra, trencada abans d'arribar al cor de ningú. La seva llum molesta, diuen que no encaixa, diuen que no entenen per què insisteix a brillar. Ella només existeix, lluny dels cercles, lluny de les mans que l'han fet fora. No li agrada el silenci, però més el soroll dels murmuris que la fan invisible. Allunyada sempre ho ha estat, no per decisió, sinó per ser qui és.